hem vist les parts del robot i vam identificar cada part. Després d'això hem pintat el robot i personalitzat. Vam començar a muntar el robot, com posar els cables i coses. És com el nostre cos, que tenim el cervell, tenim i els nervis connectats als músculs. És com el mateix, però amb tecnologia.